Hola, bon dia a tots i benvinguts a una nova classe de naturals. Bé, avui anem a continuar en les cèl·lules sexuals, val? I la fecundació, pàgina 36. Bé, com vam dir, dels caràcters sexuals entre homes i dones, també les cèl·lules que contenim també són, les cèl·lules sexuals són diferents. Bé, començarem per les cèl·lules sexuals femenines, s'anomenen òvuls, val? I es formen als ovaris. Són unes cèl·lules molt grans en forma d'esfera, val? En la imatge 1 tenim una fotografia. Bé, i sabem que una xiqueta quan naix ja té tots els òvuls als ovaris, però encara són immadurs. I és en la pubertat quan aquests comencen a eixir d'un en un, normalment d'un en un, pot hi haver casos que en puguen eixir dos, val? Cada 28 dies aproximadament. Es madura l'òvul i ix per les trompes de Fal·lopi. Recorre la trompa de Fal·lopi i s'expulsa per la vagina en forma de sang, val? Una xicoteta quantitat de sang, que és el fenomen que es coneix com menstruació o la regla que sentim vulgarment, val? La menstruació. Cap a 50 anys aproximadament, algunes persones abans, altres després, com tot, vull dir, és aproximat tot. Les dones deixen de produir òvuls, val? Se'ls han acabat, aquesta quantitat que tenien s'han acabat. I es diria la menopausa. A partir de la menopausa ja deixen de tenir menstruacions perquè se suposa que ja no queden òvuls als ovaris. Bé, les cèl·lules sexuals masculines són els espermatozoides, val? Són els espermatozoides, com vam dir en l'altre vídeo és una espècie de cuirot, té el cap i una cua que es permet moure's per els fluids. Són molt menuts, tenen un cap xicotet i una cua que mou per a desplaçar-se. Es produeixen als testicles a partir de la pubertat, abans no hi ha espermatozous. D'ací passen els conductes diferents a la uretra i ixen a l'exterior del penis. Els espermatozoides ixen a l'exterior junt amb un líquid formant el semen, que és un líquid blanc. Aquest líquid serveix als espermatozoides com a mitjà de transport, és a dir, el líquid està ple d'espermatozoides i l'única funció que té el líquid és el transport, per a que puguen ells com nadar. Bé, així tenim baix una informació que es diu la mesura de l'òvul, que es pot veure a simple vista, espermatozoides hi ha que mirar-los en un microscopi i demés. Bé, la fecundació. La fecundació és quan un espermatozoide fecunda un òvul, Tots sabem, hem sentit i demés, que per a que es produïsca el miracle de la vida, per a produir un xiquet, un bebè i demés, o en els animals i demés, l'òvul ha de ser fecundat per l'espermatozoide. Quan l'òvul madura, vegem així, de l'ovari passa a la trompa de Fal·lopi. I durant aquest transcurs que passa l'òvul que està passant per la trompa de Fal·lopi, si es troba amb un espermatozoide i aquest el fecunda, pot trobar-lo i no fecundar-se. Es formaria un cigot. Per a que passi això s'ha de produir la còpula, que és l'acte sexual, on s'introdueix el penis en la vagina i s'intenta fecundar. Per què dic que s'intenta fecundar? Perquè no sempre l'òvul és fecundat. Pot haver diferents factors i diferents històries que l'òvul no es fecunde. Bé, quan l'òvul i l'espermatozoide es troben, s'uneixen i es produeix la fecundació i originen una nova cèl·lula que es diu cigot. Aquesta és la primera cèl·lula del nou ésser. Tots venim, totes les persones i tots els animals, venim d'ahir, d'un òvul i un espermatozoide que ha fecundat aquest òvul. El cigot es divideix i origina diferents cèl·lules, de 1 fa 2, de 2 fa 4, així, fins que forma com una espècie de baló plena de cèl·lules, que seria l'embrió. Aquest embrió s'adhereix a la paret de l'úter i ahir comença a créixer. Què passa? L'úter és una cavitat que pugui ser una cosa així. Clar, això és elàstic, conforme va creixent el feto, va fent-se gran,
val? Fins que adapta una posició aproximadament així, que seria el que ocuparia un bebè en posició fetal, val? Per això les dones embarassades tenen la panxa més gran, perquè clar, conforme va creixent va inflant-se la panxa. Aleshores, de més. Bé, i el que hem dit, l'embrió s'adhereix a la paret de l'úter i ahir va creixent, i finalment, doncs, que ja ho veurem, per la vagina, val? Doncs bé, activitats, pàgina 37, activitat 1. Què vol dir? Que els òvuls i els espermatozoides són cèl·lules sexuals, val? Tenim per què són cèl·lules sexuals. Quan comencen els homes a produir espermatozoides? Ho hem dit. I els òvuls de les dones, també ho hem dit, que venien des del naixement. 3. A quina edat comencen a madurar els òvuls de la dona? Què és la menstruació? Val? També podem veure-ho en la pàgina anterior. I 4. Quina diferència hi ha entre un cigot i fecundació? Mirarem el que és cigot i el que és fecundació i ja està. Bé, això serien les activitats 1, 2, 3 i 4, pàgina 37. I bé, així tenim l'activitat, el repte dels barrets, la solució, i el següent repte. Completant paraules. Completa les paraules que tens a continuació amb les síl·labes que tens al voltant. Trobaràs noms de transports. Val? Doncs vegem i anem fent. Doncs bé, això seria tot per avui. Espero que tingueu un bon cap de setmana i adeu, fins al dimarts.